A veure, és raro la veritat, però no sé què haurà passat sincerament, serà un apagón, no sé si dels sistemes aquests elèctrics que hi ha, de les plantes elèctriques o alguna així, però espero que solucioni ràpid, perquè és que no podem treballar aquí tampoc ara mateix, no podem treballar res. Clar, ara mateix us afecten tot, no? Molt. Les neveres, una mica els congeladors, les càmeres, la cobertura en targeta, tot. Sí. Cobrar en targeta és impossible ara mateix. I treballar en general, o sigui, no podem fer res. Només donar menjar, que és el que funciona, només la parrilla, però clar, si no podem cobrar i no podem fer res. Bueno, una mica complicat perquè, clar, no estem acostumats a estar sense comunicar-nos, sense llum, sense res. Nosaltres tenim un bebè petit d'un any i no li hem pogut ni fer el dinar, ni li hem pogut fer res. O sigui que estem sense dinar, sense menjar, i a més amb un nen petit que tot de seguida et canvien les rutines i és tot una mica caos. Doncs bueno, esperem que no duri gaire i que torni la llum aviat, perquè si no sí que és una mica complicat i sobretot això de no poder-nos comunicar. Perquè és que jo em pensava que era una cosa meva i he sortit aquí a veure si li estava passant a tothom i em diuen és que és una apagada general, li està passant a tothom, estem tots sense cobertura, o sigui que espero que no duri gaire més d'una hora, aviam. Doncs no en tinc ni idea, la veritat, no en tinc ni idea què pot haver passat, perquè és que ha sigut una cosa molt estranya, no ho sabem. Estic sorpresa i una mica, com atemorida, perquè no sé què punyetes passa, ara m'estic enterant, he sentit que parlàveu de l'apagada, jo l'últim que he vist és última notícia, última hora, apagada general, i quan he volgut obrir la notícia ja no he pogut. Anàvem a baixar l'ascensor i no funcionava, però ens pensaven que era el nostre, era nostre. I llavors, fins que hem baixat a baix i hem vist que ens podíem haver quedat a dintre. Quanta gent s'haurà quedat als ascensors? I a llocs que hi ha, que et quedes, i a més no tens telèfon per poder avisar. I ara esteu dient que a Espanya, Andorra, Itàlia, i no se sap per què. Això és horrorós, Fa dies que deien alguna cosa, de que podien haver-hi apagades generals, perquè s'està acumulant massa gasto o massa tothom endollar, jo què sé, jo sé que deien aquestes coses, però que ens hi trobem així, a mi em fa una miqueta de coseta. Espero que es solucioni aviat i a veure quines explicacions donen, però això és horrorós, tothom està parat. Hi ha coses... Exacte, hi ha coses que són de vida o mort, és que és horrorós això. Que és tan fàcil com això, que pot ser per una errada o pot ser alguna cosa potser intencionada, perquè ho sento, últimament cada setmana ens foten notícies molt dolentes des de l'altra part del món i van dient, goita, podem fer això, podem fer allò. Ara que ens diguin, també podem dominar aquesta història, jo què sé, jo sóc una mica mal pensada, però és que a vegades diuen, pensa malament i encertaràs, no ho sé. Sí. Bueno, ja fa dies que ho van dient, no?, algo de... Tens 3 dies per previsió, per no sé què, aviam si... A mi m'ha agafat una mica com, no sé, com dir-te, una cosa normal, no? Però ja es veu que no és normal, això, perquè no és aquí, és europeu. Diuen, no sé si és veritat o no és veritat, però, bueno, a poc ho sabrem, no? Jo penso que és intencionat, això. Penso. I què creu que ha pogut ser aquesta intenció? El Putin? No sé, perquè un altre no pot ser, no? Estava aquí sentat a la terrassa del 245, però bueno, això és una cosa que pot passar normalment, no? Però bueno, aviam què va passant a poc. Esperem que no sigui res, perquè també anaven advertint o dient que tinguéssim 3 dies de retenció i tal, aviam si tot això... Espero que no. El fin del mundo. Diuen que és a nivell, és fatal, no, això? Bueno, jo estava fregant, com que ja no tenia més ganes de fregar, he sortit al carrer i m'he enterat que era a nivell d'Espanya, no? Dic que però que raro, no? Que és com una guerra o algo, o una manifestació d'algo, no? Home, por. Tota la gent està sortint... Por. Què és el que volen, no? Suposo que tinguem por. I si tenim por, nos desmadrem, anem a comprar, gastem, i suposo que tot està relacionat amb això. Volen que tinguem por. I algú volen, que no sabem encara què. Però por segur que volen que tinguem. Sí, bueno, perquè és que és curiós, no? Que si és a Platja d'Aro, vale, però diuen que és a tot Espanya, i a més, si me dius que és a nivell mundial, per dir alguna cosa, pues, la veritat és que una mica de llullo sí que fa. Jo diria que és intencionat.
com el Covid, algú que maneja los hilos, com digo jo, algo volen. El Covid per mi que també ha sigut algo així, intencionat. Jo opino això, I això és com un Covid, però d'una altra forma. I a veure què passa amb la por de les persones. Sisplau, no tinguem por, Força! L'únic que el congelador, que se nos descongelarà el que tenim guardat, però bueno, mira, hi ha coses pitjors, els restaurants i tot això. No, cosa molt bona, no, gambes no tenia, tenia verduretes, no s'ha tan greu, me les menjaré entre avui i demà. Hola, jo quedava sense llum fa un moment. Ramon Pérez. M'ha agafat a cop, estava veient la tele, una pel·lícula i llavors he aprofitat per treure la bossa. Així que sí, general, que al final del món ja, o què? Ara actualment com estem, no puc ni trucar per telèfon a la companyia perquè no em van, així que té que haver alguna cosa raro. No ho sé, això no tinc ni idea, perquè jo no estic tan... Jo som molt vell ja per estar aquí. Ja la prou feina tinc per caminar, ja tinc 83 anys, així que ja estic ben fotut, saps? Espero que la posin ja de seguida, si no... És que pel Barça tampoc podran fer els dinars avui, no? Estem tots fotuts, venga. Súper bien que se acabó todo ese trapicheo de las luces, volved al mundo orgánico, sacad el fuego, vivid el mundo rural y fuera toda esta dependencia. ¿Cómo se dice? Que las industrias están cobrando mucha vida, nos están comiendo y estas oportunidades que tenemos son la ocasión de preguntarnos hacia dónde queremos seguir y cómo. Buen viaje a todos. Estaba arriba en el dormitorio y en el cuarto de baño arreglándome un poco y duchándome y de golpe he visto que no tengo luz. Pero creo que es muy raro que se vaya en tantos sitios a la vez. Supongo que lo arreglará, supongo. Porque si no lo tenemos malamente, porque todo va con la luz. Es que se para todo, si te pones a pensar, se para todo. Ya veremos a dónde termina. Tenemos un mundo muy complicado y muy raro. Esperemos que todo se arregle. I hem parlat amb ells i diuen que és a nivell nacional, o sigui que no sé què farem. Bueno, no saben res, ells tampoc, però es parla d'algun ciberataque, una història d'aquesta, no sé, a veure què pot passar. Tu què creus? Jo què crec? Que la ruïna ja el que ens faltava. Este ha sido el Papa, están mandando una señal. Què ha passat? Apagada general a tota Europa, o sigui, no hi ha llum enlloc. No. Que sí? Mira el mòbil, tens cobertura? No. Ho dic de veritat, no és broma. No, ens hem enterat ara, mira, no. Pues no puc mirar el que tinc que entregar ni res, però bueno, no sé. He sortit aquí fora per veure si tenia sort, però... Res de res, no sé. Sembla fort, no?, que passi això a aquestes altures. Bueno, no sé expressament, però no sé. Però bueno, suposo que ho arreglaran i res, en un moment estarà. Esperem que sí. Això no pot durar gaire, si no, vamos, esto se hunde.